Molt bon dia a totes i a tots i gràcies per acompanyar-nos a aquesta valoració que fem de l'enquesta de població activa corresponent al segon trimestre de 2024 des de la Confederació Empresarial de les MIPIMES, de les micro, les petites, les mitjanes empreses i el treball autònom de Catalunya i que fem conjuntament amb la directora de l'àrea de treball, la Sílvia Miró. Bé, tenir més atur que fa un any és una molt mala notícia. És una molt mala notícia que pot empitjorar la proposta de reducció de jornada laboral que està en aquests moments negociant-se a Madrid i que previsiblement pot ser aprovada en les properes setmanes o en els propers mesos. De fet, diem això perquè és una molt mala notícia aquest increment de l'atur respecte a fa un any, que tinguem més atur que fa un any en el mes en el que es produeix, o en els mesos en els que produeix el punt més alt d'ocupació en el nostre país per l'activitat estacional que tenim en molts sectors. És una molt mala notícia perquè la causa no és estrictament que no hi hagi activitat. La causa de que tinguem aquest atur no és que les empreses no generin llocs de treball, sinó que ho és la pèssima eficiència del nostre mercat de treball i que s'expressa de moltes formes, però que sobretot s'expressa amb aquest desajust entre oferta i demanda, amb aquest desajust de perfils requerits per les empreses, però també amb la dificultat de moltes empreses del nostre país en trobar les persones que necessiten per cobrir els llocs de treball vacants. Dèiem que la reducció de la jornada laboral proposada, en els termes en els que està proposat, tal i com s'està proposant en aquests moments, impactarà negativament en aquestes pèssimes notícies que tenim respecte a l'elevadíssima taxa d'atur que tenim com a país. I impactarà perquè la literatura que analitza quin efecte té la reducció de jornada laboral en els països, la que ha tingut al llarg de la història, la literatura acaba dient que produeix impacte en l'increment dels costos laborals, acaba produint pèrdua de llocs de treball i acaba produint, en més o menys intensitat, en major o menor mesura, acaba produint increment en la taxa d'atur. I això és el que diuen els analistes que ho han revisat respecte al que ha passat amb altres països. I, òbviament, Espanya i Catalunya no en seran una excepció, però especialment per aquesta baixa eficiència que té el nostre mercat de treball, que acaba reproduint tot un seguit de problemes i acaba produint doncs, que s'accentuï aquest defecte. En tot cas, fet aquesta mirada global respecte al que opinem, anem a fer una anàlisi més detallada de les dades i avui hem vist que Catalunya doncs, té 4,2 milions de persones actives i tenim un increment de població activa de 23.000 respecte al trimestre anterior i de 101.000 respecte a fa un any. Dada positiva, tenir població activa, és a dir, persones disposades a treballar, és molt important pel país. Si bé la notícia no tan bona és que hi ha un increment inferior aquest any 2024 que el que hi va haver-hi l'any 2023. Important dir-ho, important dir-ho. Tenim un increment de la població activa trimestral, interanual, intertrimestral, interanual inferior que la que vam tenir l'any 2023, en el que vam tenir també un comportament diferent de l'atur. Tenim en aquests moments una taxa d'activitat del 61,80%, que és una taxa superior a la mitjana de l'Estat, amb 3 punts, i per tant una dada relativament positiva en aquest sentit, però òbviament molt per sota de la que tenen altres països amb els que ens agradaria comparar-nos, amb Alemanya, per exemple, que la té del 80%, la taxa d'activitat, i per tant un mercat de treball on hi ha una major predisposició de les persones per buscar feina, per cercar feina, o com a mínim hi ha més intensitat en aquest element. Pel que fa a l'ocupació,
Tenim un creixement de l'ocupació de 23.800 ocupats, dada habitual, fins a arribar als 3,8 milions de persones ocupades, dada habitual en aquest trimestre, i també tenim 70.000 ocupats més que l'any anterior. Si bé cal dir, i cal dir-ho perquè ens preocupa, tenim una menor intensitat en el creixement de l'ocupació de la que teníem, però a més tenim una menor intensitat que la que ha tingut Madrid, que la que ha tingut Extremadura, per exemple, a nivell interanual, que tenim un creixement només de l'1,88 i Extremadura l'ha tingut més alt, o per exemple la mitjana d'Espanya, que està per sobre dels dos punts, tant en el creixement intertrimestral com en el creixement interanual, i per tant un creixement de l'ocupació modest, com a mínim pel que ens hagués agradat. La taxa d'ocupació se situa en el 55,99%. Dir respecte a això que sovint escoltem a dir que són dades històriques cada trimestre, cada mes, etc etc, de manera recurrent, i clar, quan algú reitera tant, quan es reitera tant aquestes dades històriques, nosaltres també ens agrada veure què ha passat al llarg de la història. I dir que la taxa d'activitat, malauradament, aquest trimestre, doncs, és inferior que la que vam tenir al mateix trimestre, en aquest mateix trimestre l'any passat, el 2023, i també dir que la taxa d'activitat entre el segon trimestre del 2004 i el segon trimestre del 2008, moment doncs, que era previ a la crisi, a l'anterior recessió, va estar sempre per sobre dels 56 punts. I, per tant, hi ha hagut moments en els que hi ha hagut una taxa d'ocupació més positiva que la que tenim ara i, per tant, que el nostre mercat ha funcionat millor que no pas que el que funciona ara. De fet, també, quan volem comparar-nos amb la resta del món, si baixem aquesta taxa d'activitat a la franja d'edat 15-64 i ho acotem en aquesta franja d'edat, tenim una taxa d'activitat del 65,7, però està per sota de la que té Suècia, amb 77, Suïssa, 80,5, Portugal, 72,6, la zona euro, 70,7, la OCDE, la zona espai OCDE, del 70,2, o Alemanya, del 77,4. Taxa d'ocupació, per tant, més positiva en la majoria de països amb els que competim a nivell global i en els que, per tant, tenir indicadors que s'hi vagin aproximant seria una dada positiva. Pel que fa a sectors d'activitat, hi ha creixement en pràcticament tots, excepte en el cas de l'agricultura, que hi ha una davallada, i en tot cas destacar doncs, l'àmbit de la indústria i de la construcció, que creix per sobre del creixement dels serveis, com a mínim, percentualment. Interanualment també hi ha una major variació positiva, indústria i construcció, del que ho té l'àmbit dels serveis. Pel que fa a la qualitat del mercat de treball en termes de tipologies d'ocupació, dic que el nombre de persones ocupades a temps complet és de 3,2 milions en aquests moments, que és el 86,1% de les persones ocupades, i que ha tingut un creixement positiu aquest trimestre, però ha tingut una reducció respecte a l'any anterior, lògicament amb un comportament pitjor, com dèiem, del mercat de treball. I pel que fa al temps parcial, que és el 13,9%, ha tingut una reducció del temps parcial en aquest trimestre, i interanualment té un creixement molt important. Pel que fa a salariats, tenim 3,3 milions de persones assalariades, el total de persones ocupades. És un 0,3% més que el trimestre anterior i un 4% més que fa un any. I en aquest cas, dic, dada positiva, el 87%, 87,1% de les persones assalariades estan contractades per temps indefinit i, per tant, anem guanyant qualitat en el mercat de treball per l'extraordinari esforç que fan els empresaris del nostre país. I, per tant, doncs, dada positiva i que valorem molt positivament. Tenim una reducció, no obstant, del nombre de persones assalariades en contracte indefinit respecte al trimestre anterior, si bé tenim un creixement important respecte dels de fa un any, i, conseqüentment, també l'altra cara de la moneda, doncs, és la contractació temporal, que tenim més contractació temporal que el trimestre anterior i menys que fa un any. Pel que fa a l'atur, insistir, tenim més atur que fa un any. Tenim més taxa d'atur.
i tenim més atur que fa un any, insisteixo, malgrat sovint, quan creix l'atur, quan creixen aquests vasos comunicants, les variacions entre el nombre de persones aturades, la població activa, persones ocupades, s'ha de mirar sempre si hi ha trasvasos i dir que tenim un increment de la població activa positiu, tenim un increment important de la població activa molt positiu, però tenim un increment de la població activa inferior trimestral i anualment que el que vam tenir l'any passat. I no obstant això, enguany tenim doncs, un comportament de l'atur pitjor. Tenim 31.100 persones més aturades que fa un any. Dada molt dolenta des del nostre punt de vista si tenim en compte que tenim empreses que de manera recurrent ens diuen que tenen dificultats per cobrir els seus llocs de treball. De fet, com saben, s'ha convertit en la segona preocupació empresarial a nivell del conjunt de l'Estat. Són 800 aturats menys que el trimestre anterior, una lleugeríssima reducció, però insisteixo, són 31.100 més que fa un any. En un país amb la taxa d'atur com el nostre, doncs això és una molt, molt mala notícia. També recordar que l'any passat teníem una taxa d'atur de 8,44%, aquest any la tenim del 9,41%, per tant, hem pujat un punt la taxa d'atur, però recordar també que tenim una taxa d'atur molt alta i, per tant, cada oscil·lació a l'alça de la taxa d'atur del nombre de persones aturades és una molt mala notícia sobre la competitivitat del nostre país. Dic que en termes d'atur, Espanya se situa amb l'atur d'aquest trimestre de l'11,27, se situa per sobre de l'atur de Grècia del 10,6, per sobre de l'atur de Colòmbia, per exemple, del 9,3, o de Turquia, que el té del 8,5. I Catalunya també se situa per sobre de l'atur de Turquia i el nivell de l'atur de Colòmbia. Aturs alts. I aturs alts perquè el que ens agradaria semblar-nos no és en el que tenen aquests països, sinó el d'Alemanya, el 3,3%, el de Noruega, 4%, el de Txèquia, 2,7%, el de Polònia, 3%, o el de la zona euro, 6%. I, per tant, és la taxa que ens agradaria assemblar-nos més. També també dic que respecte al que ha succeït en el conjunt de l'Estat, doncs és que el comportament de l'atur ha estat de reducció rellevant i de reducció positiva. De fet, hem volgut veure què ha succeït al llarg de la història i no hi ha indicadors en els que un mes, com a mínim, excepte l'any 2020, com saben, excepte la pandèmia, la fase de la pandèmia, no hi ha indicadors de que en un mes, en un segon trimestre, s'hagi incrementat l'atur interanual, sinó que és reiteradament reduïda. En moment de fase de creixement o d'expansió de l'economia, quan creix l'economia. Evidentment, en els anys de recessió sí que es produïa i s'ha produït al llarg de la història, en els anys de recessió, aquest increment de l'atur interanual. És a dir, anar al revés de l'onada cíclica que té el nostre país en el mes de juny, en el segon trimestre. Insistir doncs en que insistir que no havia passat, ens preocupa que hagi passat i a més accentua la ineficiència del nostre mercat de treball i especialment quan tenim molts empresaris i empresàries inquiets per les dificultats de cobrir els llocs de treball. Pel que fa a l'atur per sexe, per gèneres, segueix produint-se aquest desajust, 9,28 en el cas dels homes i 9,54 en el cas de les dones, i el comportament intertrimestral, doncs, com saben, ha tingut l'oscil·lació doncs, de creixement i en tot cas en el de les dones sí que hi ha hagut una reducció en l'atur intertrimestral, una evolució positiva que esperem que es vagi consolidant per anar trencant aquestes bretxes. Pel que fa a l'atur de joves, tenim un atur del 20,10%, també una dada pèssima, com saben, i que, a més, doble
triple i quàdruple de la que tenen la majoria de països. Probablement és una de les assignatures més importants que tenim, que és la de veure com aproximem les persones joves cap al mercat de treball i els donem un missatge positiu i un missatge d'aterratge raonable en el mercat de treball per tal de que s'hi aproximin progressivament. Insistir, doncs, amb aquesta taxa d'atur tan alta que tenim i també l'atur de llarga durada. En aquests moments tenim 140.600 persones que fa més d'un any que busquen feina, que és el 35,6% dels aturats, que són 300 menys que el trimestre anterior i 14.400 més que fa un any. En tot cas, dades en el seu conjunt que ara també avaluarà la nostra directora i, en tot cas, després farem doncs, el resum de la valoració i atendrem les qüestions. Molt bé, moltes gràcies, secretari. Doncs, bé, conegudes una mica els resultats d'aquestes dades d'aquest segon trimestre i la valoració doncs, que en fem des de PIMEC, apuntar algunes qüestions rellevants. La primera, i també doncs, prou relacionada amb aquesta taxa d'atur de les persones menors de 25 anys que hem comentat fa un moment, que no ha millorat i, a més, doncs, està molt per damunt de la taxa d'atur que tenim a nivell general. Sí que pensem que les dades que tenim relacionades amb quina és la situació de les persones respecte del mercat de treball en funció de la seva preparació acadèmica, dels seus estudis professionalitzadors, doncs és prou rellevant com per situar doncs, quines han de ser les mesures i com hem de treballar i situar els serveis doncs, ocupacionals i d'activació de les persones que es troben en situació d'atur. De fet, doncs, veiem com en aquests moments del total de persones que tenim a l'atur, a Catalunya el 64,5% no tenen uns estudis professionalitzadors i, per tant, doncs, que els puguin facilitar aquest aterratge al mercat de treball, quan, en canvi, doncs, veiem que de les persones que tenim ocupades, el 58% pràcticament sí que disposen d'estudis professionalitzadors. Per tant, doncs, dades que novament ens situen aquesta importància de la formació, no només perquè sigui important, sinó perquè el mercat de treball està demandant aquests perfils qualificats, aquestes persones amb les competències i la qualificació necessàries per tal de cobrir aquests llocs de treball que ara mateix doncs, estan vacants i, en canvi, doncs, tenim persones en situació d'atur. Per tant, doncs, situar aquesta divergència de les persones en relació a aquesta capacitació, a aquesta formació. I doncs, ara, aquesta mateixa setmana que coneixíem aquesta assumpció per part de la Generalitat de Catalunya de la gestió de l'ingrés mínim vital, doncs també pensem que és una bona notícia en el sentit doncs, d'aquesta gestió integral de la prestació de l'ingrés mínim vital i juntament amb la de la renda garantida i sobretot de cara doncs, a que això serveixi per progressar en aquesta relació, en aquesta vinculació que han de tenir les prestacions respecte de les polítiques actives d'ocupació. Cosa doncs, que amb la renda garantida ja s'està treballant, s'ha de continuar treballant en aquesta línia i impulsant i amb aquesta, doncs, amb aquesta assumpció per part de la Generalitat de Catalunya doncs, esperem doncs, que això vagi cap a vincular doncs, molt més aquestes polítiques actives i sobretot les polítiques que tenen a veure doncs, amb la qualificació de les persones ajustada a les necessitats del mercat de treball per tal d'anar doncs, trencant una mica amb aquest atur de llarga durada que els comentàvem fa un moment i també doncs, d'aquest atur, aquesta taxa d'atur juvenil. I d'altra banda, pel que fa a les llars sí que veiem doncs, que hi ha hagut un petit descens en el nombre de llars, és dada estatal,
un descens d'un 0,08 tan sols entre un trimestre i l'altre, però sí que és rellevant que en el cas de les llars on totes les persones es troben malauradament en situació d'atur, sí que hi ha hagut una reducció doncs, prou important respecte del trimestre anterior, han reduït en un 11,21% menys que el trimestre anterior. Interanualment és una reducció d'un 5,5%, però en qualsevol cas doncs, hi ha una reducció de les llars que tenen a totes les persones en situació de desocupació, i pel que fa a les llars que totes les persones es troben en situació d'ocupació, per tant, totes les persones estan treballant, les persones en aquest cas doncs, incrementa lleugerament un 1,91% respecte del trimestre anterior i un 1,83% respecte de fa tot just un any. I en qualsevol cas el percentatge de llars que tenen totes les persones ocupades és del 60,4% respecte del total, en dades a nivell estatal. I en principi això seria tot per la meva part. Molt bé, gràcies, gràcies directora. Per resumir, el que la nostra valoració reiterà en que tenir més atur que fa un any en un país on tenim milers d'empresaris buscant persones per treballar que no les troben, és una pèssima notícia. I és una pèssima notícia que, a més, pot veure's agreujada o pot veure's empitjorada per una reducció de la jornada laboral, com a mínim en els termes que està plantejat en aquests moments. En tot cas, la causa de que hi hagi aquest extraordinari atur i que, a més, l'empitjorem respecte a l'any passat, és la profunda ineficiència del nostre mercat de treball. No perquè no hi hagi activitat, no perquè no hi hagin empresaris i empresàries que tinguin vacants per cobrir i que estiguin disposades a contractar persones per treballar-hi. Ineficiència que també s'explica en termes econòmics, tenint una pitjor taxa d'activitat que la majoria de països amb els que competim, una pitjor taxa d'ocupació que la majoria de països amb els que competim i una altíssima taxa d'atur molt més alta que la majoria de països amb els que competim. Així s'explica, en termes econòmics, la ineficiència del nostre mercat de treball i que, insisteixo, es pot veure agreujat per la reducció de la jornada laboral en els termes que es plantegen en aquests moments i si fem cas del que diuen els analistes que han estudiat el comportament dels mercats de treball en els països en què s'han produït reformes de la jornada laboral com la que en aquests moments, com a mínim, la que nosaltres coneixem. I insistir que això es produeix en un segon trimestre de l'any que era el trimestre en el que sempre hi havia un comportament molt positiu i, de fet, no hem vist dades que en un segon trimestre, com a mínim en èpoques o en moments en què l'economia estava en fase de creixement, com és l'actual, en què en un segon trimestre creixessin el nombre de persones aturades, com ho han fet en aquest trimestre. I, a més, sabent que fins i tot els indicadors amb els quals a vegades es connecta un possible creixement de la població aturada, que és el creixement de la població activa. L'any passat va créixer més la població activa i, en canvi, vam tenir un millor comportament de l'atur fins al punt que en aquest any tenim un punt més d'atur respecte al que vam tenir l'any passat. En tot cas, feta aquesta valoració, aquesta anàlisi més qualitativa del mercat que fa sempre la directora i més de valoració global que fem nosaltres, doncs restem a aquelles preguntes o a aquells aclariments que ens vulguin demanar i que respondrem. Moltes gràcies. Donem pas ara a les preguntes dels mitjans de comunicació i recordem als periodistes que les poden realitzar a través del xat per escrit o a través de l'opció d'aixecar la mà. Moltes gràcies. Tenim una pregunta. Joan, si pot indicar nom i mitjà de comunicació. Hola. Em sentiu bé? Sí, endavant, Joan. Sí, volia preguntar en relació a les dades concretament de la demarcació de Tarragona, que si ho comparem amb això que dieu a nivell interanual, veiem que és la demarcació més puja, passant del 8,06
el 13,44% pel que fa a la taxa d'atur. Simplement resumir una mica els motius pels quals atribuïu aquesta pujada aquí a la demarcació. Bé, sí, Joan, no tenia la dada ara aquí, però efectivament el que hem vist, aquest Tarragona acostuma a tenir una progressió cíclica pitjor que el conjunt del país. Això és una, malauradament, és una situació que es produeix de manera recurrent. De fet, acaba tenint sovint aquesta taxa d'atur superior, i que es produeixi precisament en aquest moment, amb una demarcació en la que l'activitat estacional té una especial rellevància, doncs també és una molt mala notícia, eh? I és una notícia, com a mínim és un indicador de que determinats sectors d'activitat poden estar, doncs, tenint dificultats. Jo diria no tant per generar activitat com per cobrir llocs de treball. Especialment a Tarragona, és un lloc on de manera recurrent rebem informacions dels nostres gremis, les nostres associacions, amb dificultats per cobrir vacants, per cobrir llocs de treball, però també demostren aquesta tendència negativa que estem tenint, insisteixo, en un lloc on l'activitat cíclica. I també dir que per sort tenim, és a dir, nosaltres sempre som molt positius valorant l'activitat cíclica o estacional en el nostre país. Ja els agradaria a molts països tenir els pics d'activitat que tenim gràcies al turisme, gràcies a l'activitat turística, gràcies a l'economia del visitant extraordinària que porta en el nostre país l'activitat turística, i que paga molt, molt, molt dels ingressos que acaba tenint les nostres administracions per millorar el nostre progrés social. Convé que ho diguem, i especialment a Tarragona, Joan, on tenim una densitat d'activitat turística important, però convé posar-ho en valor, perquè si no tinguéssim aquest gran actiu de la nostra economia, doncs òbviament seríem un país molt pitjor, però en tot cas sí que a Tarragona teniu aquests indicadors, doncs sovint més accentuats en els pics, menys positius, i jo penso que s'explica per les dues vessants, un pitjor comportament, però a més una major dificultat per cobrir moltes de les vacants. Gràcies. Tenim una pregunta més per part de Pilar García, de Catalunya Ràdio, que vol saber si pensem que hi ha marge per rebaixar la taxa d'atur o ja s'ha tocat terra. Sí, Pilar, gràcies. Seria molt inconscients des d'una organització empresarial si et diguéssim que, si diguéssim que no hi ha marge per rebaixar-la. De fet, s'hauria de rebaixar. De fet, fins que el nostre país no rebaixi la taxa d'atur fins a indicadors i dades de països desenvolupats, seguirem tenint un mercat de treball ineficient. De fet, insisteixo que tenim una taxa d'atur elevadíssima. De fet, atur, és a dir, Alemanya té el 3,3% d'atur i Catalunya té aquest 9,41%, i Espanya l'11%. És a dir, hi ha pocs països del món que estiguin per sobre del 9% d'atur, molt pocs. De fet, és l'excepció tenir una taxa d'atur tan alta. Per tant, ha de ser un objectiu de país, ha de ser un objectiu de la nostra economia canviar aquestes dinàmiques del mercat de treball i convertir-lo en un mercat de treball eficient. Especialment perquè coneixem de la veu del dia a dia dels nostres empresaris i empresàries les dificultats que tenen per cobrir llocs de treball. És a dir, hi ha demanda de persones al mercat de treball. Les empreses necessiten persones per treballar. I el que és extraordinari és que, passant això, doncs tinguem una taxa d'atur que triplica la de molts països. I he dit l'Alemanya, però podria dir Polònia, que té el 3%, o la zona euro, que té el 6%. De fet, Espanya té el 26% de les persones aturades de la zona euro. Òbviament que pensem que això s'ha de millorar, perquè si no penséssim que això s'ha de millorar, és que estaríem comprant aquell relat, a vegades ideològic,
de que, bé, l'atur estructural és una característica del nostre país i que aquest atur estructural és normal. Si la majoria de països desenvolupats i competitius tenen menys atur, nosaltres ens hi hem de semblar, no només en salaris, no només en drets, no només en benestar social, sinó també en la taxa d'atur, perquè al final la majoria d'ingressos i la majoria de, els ingressos de la fiscalitat provenen dels salaris, la majoria d'ingressos del sistema de seguretat social, pràcticament la majoria, tots, venen precisament dels salaris del treball. És a dir, pensar que una taxa d'atur alta ha de ser una cosa normal en un país, nosaltres no ho acceptem i insisteixo. Gràcies per la pregunta, perquè sovint s'accepta el que sigui normal tenir una taxa d'atur perquè és recurrent que Espanya té un atur molt alt i Catalunya tenim un atur molt alt. El nostre punt de vista és que no serem una economia competitiva de veritat fins que no tinguem una taxa d'atur semblant a la dels països normals, que la tenen un triple inferior a la nostra. I especialment doncs, ens preocupa quan, a més, en moments en què hauríem de tenir reducció important de l'atur, veiem que tenim 31.100 aturats més que l'any passat i, a més, veiem empresaris i empresàries que ens ho diuen, que ens truquen per demanar-ho, que protesten reiteradament perquè no troben persones per cobrir llocs de treball vacants que tenen, no? I, per tant, doncs, pensem que hi ha marge de millora i no només això, sinó que aquest país té un gran repte que ha perdut l'oportunitat de la postpandèmia i ha perdut els fons REACT-EU i els fons Next Generation per revertir la dinàmica de la ineficiència del mercat de treball i no ho hem fet. I les dades ens reiteren que seguim tenint una extraordinària ineficiència del mercat de treball. Per això, quan a més ens proposen la reducció de la jornada laboral en els termes que està proposat, que sabem, perquè ho diuen els estudis internacionals que s'han fet respecte al que han fet altres països, sabem que produirà en el curt termini una reducció de la taxa d'atur, doncs, òbviament, ens preocupem perquè sembla que les polítiques públiques van en el sentit contrari del que haurien d'anar per semblar-nos a la resta de països del món i d'Europa, i especialment els més competitius.